La Universitat Pompeu Fabra és la universitat espanyola amb una taxa d'internacionalització més alta perquè la internacionalització ha estat, de fet, un dels seus objectius primordials i identitaris des de la mateixa fundació de la universitat. Dels 1.440 estudiants que vam rebre l'any passat, gairebé 900 han arribat en el marc del programa Study Abroad o Study Abroad Program, amb l'objectiu de facilitar l'entrada a la Pompeu d'estudiants que venen del sistema educatiu nord-americà. Estem fent aquesta sessió de benvinguda específica per ells, perquè a diferència dels estudiants que venen amb convenis d'intercanvi amb la resta del món, que fan classes en les facultats amb les quals tenen l'intercanvi, en el nostre cas tenen una gran diversitat d'opcions que inclou totes les escoles de la UPF, totes les facultats, el grup UPF i també el programa d'estudis hispànics i europeus, que és una mica el cor de l'Study Abroad Program. Actualment, aquest any mateix, hem firmat un conveni amb tot el sistema Califòrnia que permetrà als estudiants de la Pompeu anar a aquestes universitats també. Per tant, continuem aquesta expansió a Nord-Amèrica. Estoy sumamente emocionada de salirme de la burbuja, que es de la burbuja americana, y sumergirme completamente en las clases aquí en la UPF, la cultura de Barcelona, los locales, y sé que será una estancia espectacular. Estoy aquí para conocer a un nuevo país, a una nueva cultura y también para encontrar una nueva parte de mí en un nuevo lugar. Estoy muy entusiasmada a tomar clases sobre la cultura hispánica y europea. Cada trimestre, a l'Oficina de Mobilitat i Acollida, organitzem un programa d'activitats per donar la benvinguda als estudiants d'intercanvi que venen a la UPF a fer una estada acadèmica. Aquests estudiants venen a través de programes com l'Erasmus Europeu, el CQE Sèneca Espanyol o els nombrosos convenis bilaterals firmats amb universitats de prestigi d'arreu del món. En aquestes activitats hi participaran, a part de l'Oficina de Mobilitat i Acollida, el SACU, la Biblioteca i el CRAI, el Servei d'Informàtica, el Voluntariat Lingüístic i l'ESN. Colegí la universidad aquí en Barcelona porque he hablado con unos amigos de Dinamarca y me contaron que la universidad aquí era muy buena y bueno, y quería quería ver cómo la universidad era aquí y bueno, y ver la ciudad de Barcelona. Estudio inglés y español para hacerse intérprete o traducción y a mí me gusta Barcelona y la Universidad Pompeu Fabra es una universidad muy internacional y por eso yo estoy aquí ahora. He pasado unas vacaciones aquí y me encantó la vida, las personas, la cultura. También quería aprender catalán también para trabajar en España en el futuro. Y sí, quiero aprovechar de todo que Barcelona puede me ofrecer. I chose UPF because I heard they have great facilities for journalism and communications. I've always wanted to come to Barcelona to live. I was here briefly before and I just thought it was a really amazing city, really young, great culture and very artistic. And I always wanted to come back. So I'm back now and I'm really excited to be studying at UPF and to meet new people and to learn some Spanish and Catalan.